Ahir al matí, les veïnes del barri de Sants ens vam despertar amb la notícia de que estaven escorcollant l'Ateneu Llibertari i de que diverses persones havien estat detingudes a casa seva a diferents punts de Barcelona i de Manresa. Com tots sabeu, en els registres que hi ha hagut, tant a Manresa com a Gràcia, al Clot, a la Verneda i aquí a Sants, tot el material que s'han endut ha sigut material polític. En cap moment han trobat res del que buscaven. Anaven a buscar explosius, anaven a buscar armes, anaven a buscar coses d'una suposada organització terrorista que fins al moment tots desconeixem, tant dins del moment com fora. En aquesta operació fueron detenidas 9 personas, algunas de ellas pertenecientes a grupos anarquistas como Acción Libertaria de Sants, Procés en Bat o el Grupo Elisa de San Andreu. Los Mossos abandonaron el barrio dejando tras de sí el Ateneo destrozado. Los libros por el suelo, estanterías de la biblioteca rotas, la puerta destrozada completamente. Hi ha 11 persones que estan imputades per aquest cas i ara, diguem, hi ha aquestes 9 detencions noves. En aquest cas, les teories del dret penal d'enemic tenen a veure a fer una construcció mitjans la qual tu generes un enemic intern i en aquest enemic intern li pots aplicar regles diferents que a la resta de la població. És per això que s'aplica, diguem, davant la legislació antiterrorista tota una sèrie de mesures d'excepció com la possibilitat, la primera, que el jutjat no sigui el jutjat normal, que sigui l'Audiència Nacional. La segona, que si aquestes persones són empresonades, siguin a l'estat llum de la seva casa i, a més, amb una categoria que també els posarà en pitjors condicions que la resta. Som la gent que estem lluitant contra els desnonaments, som la gent que estem lluitant contra els tancaments d'empreses, som la gent que estem lluitant contra els acomiadaments, som la gent que estem lluitant contra la precarietat, som la gent que estem lluitant per la dignitat de les persones i som la gent que ho fem des dels barris, des de les localitats, des de les entitats més properes a la gent. S'han empenyat en afirmar que l'anarquisme és violència, que l'anarquisme és terrorisme. Volem negar absolutament això, volem dir que l'anarquisme és un moviment que construeix. Quan se pren una decisió d'actuar com ahir, generant un estat d'excepció a la ciutat de Barcelona, entrant a Ateneus, a espais polítics que estan, d'alguna manera, protegits per el dret de reunió i manifestació, entenem que això no hauria de tenir de fer-se amb aquesta facilitat. I són gent que s'ha solidaritzat amb els altres casos repressius d'aquestes operacions. Però no sabem, sobretot perquè està sota secret de sumari, en quin criteri han estat escollides elles. Les volem a casa i sobretot les volem als carrers i a les places. Que no tenim por i que la nostra arma serà seguir lluitant, seguir estant al carrer i donar la cara davant d'aquestes actuacions que ens semblen totalment desproporcionades i nefastes. Sabem que aquest desplegament té com a objectiu la intimidació i la criminalització de la lluita i que darrere els seus fantasmes hi ha una clara intenció política de perseguir la dissidència. Terrorisme és qui ens condemna a una vida de misèria, no qui es rebel·la contra ella.